per accedir a l'atenció primària. Unes urgències col·lapsades i deshumanitzades amb un personal sanitari desbordat, treballant amb pocs recursos i amb unes condicions laborals precàries. Tot això genera un patiment que afecta la salut de la ciutadania, a més del risc de no detectar a temps patologies que poden ser greus o derivar en complicacions per manca d'atenció. Per aquesta realitat que patim, les entitats signants, que les hem llegit abans, cridem a dir prou, a que cal defensar el nostre sistema públic de salut, a reclamar el dret a l'atenció sanitària digna i de qualitat i acabar amb la precarietat dels treballadors i treballadores. Exigim a les administracions compromisos i solucions ja. Demanem que el 25% dels pressupostos es destini a l'atenció primària. Els centres d'atenció primària, CAP, són molt importants en la prevenció i promoció de la salut. Fer un correcte seguiment dels pacients i assegurar el benestar de tots i totes requereix d'uns recursos que les administracions actualment no hi dediquen. Demanem recuperar uns serveis de proximitat que siguin una referència, l'atenció amb personal suficient perquè les visites puguin realitzar-se a les primeres 48 hores, com estableix els protocols de la pròpia Generalitat de Catalunya. Ara més que mai calen més recursos per a les unitats de salut mental, millorant la qualitat de l'atenció per tal d'evitar patiments innecessaris, tant a pacients com a familiars. Exigim uns serveis de pediatria de referència a cada CAP. La salut dels nostres infants és molt important, és del nostre futur. Volem uns serveis d'odontologia suficients i adequats per a tota la ciutadania d'accés universal als nostres centres d'atenció primària. És primordial a Terrassa un CUAP, Centre d'Urgències d'Atenció Primària, amb personal propi, dimensionat al volum de la població de la ciutat, amb servei 24 hores al dia i 7 dies a la setmana, que ajudi a descongestionar el col·lapse de les urgències i faciliti l'accés al sistema sanitari. Continua el meu company. Exigimos la construcción de un nuevo Camp Nou, que actualmente tiene unas instalaciones sanitarias obsoletas y con carencias de espacio, por la dignidad de la atención sanitaria que nos merecemos. Estamos en desacuerdo con que el CAP Can Roca se gestione de forma mixta, CST mutua, puesto que perjudicará a los usuarios con problemas burocráticos y administrativos y agravará las listas de espera, ya de por sí inaceptables. Mutua es una organización privada donde CatSalut ha permitido que prevaleciera el interés económico de Mutua, quedándose la atención de los especialistas por encima del interés sanitario de la ciudadanía. Y todo esto solo se puede hacer en un sistema sanitario público que mejore de forma sustancial las condiciones laborales y retributivas de sus profesionales, que se encuentran muy por debajo de las condiciones que ofrecen los países de nuestro entorno en relación a la responsabilidad que asumen, y que ponga límites al número de visitas día que tienen que asumir las facultativas y facultativos, consensuado con ellas y ellos, pudiendo garantizar una atención de calidad en la población y preservando la seguridad clínica de los pacientes y la salud física y emocional del personal sanitario que los atiende. El sistema sanitario público es nuestra garantía de calidad de vida, es uno de los pilares del estado del bienestar. No es patrimonio de ningún partido político ni ideología.
Lo tenemos que reclamar entre todos y todas. Por eso defendemos un sistema sanitario público, sostenible, próximo y de calidad, con suficientes recursos humanos y tecnológicos para atender la población. Nos va la vida. Comisión de Entidades por la Sanidad Pública de Tarrasa.